Els Mossos d'Esquadra del Berguedà van denunciar administrativament el 19 de maig un home de 58 anys d'edat, de nacionalitat espanyola i veí de Vilada, per posar presumptament paranys del tipus CEPs en diferents zones. El mateix dia 19, els agents que es trobaven realitzant tasques de seguretat ciutadana van escoltar els miols d'un gat. Van localitzar-lo a pocs metres, al costat del filat d'un galliner. El gat estava enganxat per la pota en un parany del tipus CEP. La patrulla va desenganxar-lo i el gat va fugir. Tot seguit van comprovar com pel filat del galliner hi havia instal·lat 5 paranys més de les mateixes característiques. També van poder comprovar que l'herba del voltant estava seca, senyal que els paranys feia dies que estaven col·locats. Davant d'aquests fets, els agents van identificar i sancionar administrativament el propietari del galliner. Aquest no tenia llicència de caça, va col·locar il·legalment els ceps en una àrea privada de caça i no disposava de llicència de paranyer. Els sis ceps van ser comissats pels agents.